Hola, molt bona tarda a tothom. Jo sóc la Carme Algrasa del Sindicat de Llogateres i en primer lloc volíem agrair avui que ens haguéssiu convidat aquí. Ens fa realment molta il·lusió. Bueno, abans que res, perquè no sé si tothom coneixerà el sindicat, volia explicar-vos una mica quin és el context en el que neix i com funcionem. Primer de tot és crucial saber que Barcelona, l'àrea metropolitana, Catalunya i l'estat espanyol són de les zones del món on el lloguer es menja un percentatge més elevat dels sous. És a dir, estem parlant de que aquí la meitat de les famílies dediquen gairebé la meitat del que guanyen en pagar el lloguer. Però això, contra el que molts han dit durant dècades, no és un procés natural, no és perquè Barcelona sigui una ciutat global, sinó que ha estat una bombolla políticament cuinada, no? Aquí s'han donat molts beneficis fiscals a fons d'inversió, s'han retallat els drets dels llogaters, s'han abaixat els anys del contracte, tot això per posar la catifa vermella perquè el mercat de l'habitatge i el mercat dels lloguers esdevenís una bombolla. Llavors, davant d'aquest context, la hipòtesi principal del sindicat va ser que si els llogaters ens organitzàvem, podíem punxar aquesta bombolla. I com ho fem, això? D'una banda, el sindicat sempre hem tingut la voluntat d'organitzar-nos per propietaris, no? És a dir, hi ha moltes eines que venen precisament del món del sindicalisme laboral que les hem traslladat i adaptat al sindicalisme per l'habitatge. Llavors, una pota important del sindicat tracta de tenir suficientment poder com per negociar amb actors privats, no? Com funcionem bàsicament és intentar buscar tots els llogaters d'una mateixa propietat per aconseguir una negociació col·lectiva i així aconseguir que es renomin els contractes, per exemple. A través d'aquesta força hem aconseguit seure a negociar a actors com Blackstone, com Goldman Sachs i altres grans fons d'inversió. Però d'altra banda, també som conscients que si la bombolla dels lloguers és políticament cuinada, també hem de saber canviar les regles del joc. Llavors, acumular tota aquesta força per acabar canviant també els marcs normatius. En aquest sentit, jo crec que també és important saber que el sindicat de llogateres té una estratègia ofensiva, és a dir, no només intentem parar el cop, sinó que sempre estem intentant baixar els preus dels lloguers, perquè ens sembla que no només és suficient que ens renomin els contractes i que no ens pugin el lloguer, sinó que hem de baixar els lloguers per tenir vides que realment puguin ser dignes. Llavors, en aquest sentit, portem moltes dècades, no?, on vosaltres evidentment estem veient com hi ha una devaluació constant dels salaris i d'altra banda hi ha bombolles especulatives constants lligat a l'habitatge. I aquí vivim, no?, un doble escanyament, no?, mentre que cada cop guanyem menys i el valor del nostre treball és menor, el cost de l'habitatge és superior i per tant pensem que evidentment cal seguir lluitant per pujar el salari mínim i tenir millors condicions laborals, però d'altra banda això no serveix si no tenim un tope dels lloguers i si no apretem perquè l'altre cantó de la balança realment baixi. Jo crec que ara ens trobem en un moment particularment complicat, no? Ens trobem en un augment de la carestia de la vida brutal i un escanyiment, ens trobem en un escanyiment els propers mesos que realment tindrà pocs precedents. Doncs estem trobant que és molt més car omplir la nevera, que és molt més car omplir el dipòsit, que hem de pagar més diners per la llum, que els salaris no s'equiparen i en aquest sentit també ens estem trobant amb un món rendista que s'aprofita de l'encariment de la vida per seguir exprimint i apujant lloguers. Jo crec que també és important dir que això està completament deslligat de qualsevol raó, no? O sigui, un rendista, ell no té costos afegits de transport, de gasolina ni de res i només s'aprofita d'aquest context inflacionari general per seguir escanyant i seguir apujant lloguers. Llavors jo crec que en aquest context on estem veient que l'increment dels costos de les matèries primes, tant fons voltors com empresaris intenten aprofitar-ho per pujar els preus i protegir la seva taxa de guany, avui més que mai en aquest context és crucial estar aquí de la CGT com el sindicat de llogateres per d'una banda
augmentar salaris, guanyar millors condicions laborals, guanyar conflictivitat, però també regular la llum, regular els lloguers i equiparar aquesta situació. I precisament ens fa il·lusió poder ser aquí per crear aquest vincle avui, no? Per dir que és crucial organitzar-nos als centres de treball, però també és crucial organitzar-nos a casa nostra, al barri i a la ciutat. I llavors a nosaltres ens agrada dir que realment som sindicats germans, no? Perquè entenem que la negociació col·lectiva, la força, és elemental, però que també volem canviar les tornes i canviar la manera com funcionen les coses. I també penso que és especial perquè demà serà 1 de maig. I de fet, l'1 de maig del 1931, el Sindicat de la Construcció de la CGT feia un míting multitudinari amb el lema contra l'atur, la inflació i per la baixada dels lloguers. Jo crec que és un lema que avui més que mai segueix molt, molt vigent. També dic que aquest míting multitudinari va ser l'espurna que després va derivar en una vaga de lloguers històrica, on més de 100.000 famílies s'hi van unir i que bàsicament abogava per una baixada del 40% dels lloguers. Llavors dic que tants anys després trobo que bueno, segueix sent molt necessària la comunió entre les lluites laborals i també les lluites per l'habitatge i per tant molt contents de poder ser aquí avui. I això, visca el sindicat de llogateres, visca la CGT i que avui més que mai crec que és important afiliar-nos a les dues organitzacions per seguir guanyant drets. A las barricadas por el triunfo de la Confederación.